En bàsquet, derrota del Palmer Palma, el Lugo, en el primer partit de la sèrie de quarts de final pel play-off, del play-off d'ascens a la Lliga C. L'equip de Pau Tomàs ha caigut davant el Breogán, víctima d'un mal tercer quart. Un parcial de 23 a 11 ha permès al conjunt gallec arribar a l'inici del darrer període 20 punts a dalt. Tot i que els triples de Ronnie Harrell han donat vida al Bahia Sant Agustí, que s'ha posat a 8 punts a manca de 2 minuts, la victòria ha quedat a 1. Han estado en un 41% en tiro de 3, justo cuando nosotros nos acercaban ellos siempre nos castigaban, casi siempre con un triple, con un acierto muy alto, y después debajo del aro nos han castigado mucho, pero bueno, no queda más que seguir. El segundo partido es el miércoles en Palma e intentaremos seguir compitiendo, poniéndoselo difícil, y esto no para. Esto ahora ya hay que levantar la cabeza y pensar en el miércoles. I dimecres, en un partit que us oferirem al web d'IB3, a partir de les 8:30, el Palma tractarà d'allargar aquesta eliminatòria. Avui, l'aler nord-americà Ronnie Harrell ha estat el més destacat, amb 18 punts i 4 rebots. El jugador de Denver ha cregut a la remuntada i a cop de triple n'ha fet 4, ha liderat la reacció mallorquina. Una reacció que finalment no s'ha completat, com dèiem. Cristian Colomae també ha acabat amb 18 punts.